L'Ajuntament continua treballant en la línia de col·laboració amb les empreses de la localitat per facilitar que les persones desocupades de Massanassa puguen encontrar treball en el polígon industrial del poble. Recentment, l'alcalde i la directora de la tenda de Leroy Merlin en Massanassa han signat un conveni pel qual es posa a la seva disposició el portal d'ocupació de Reforça Massanassa per a gestionar ofertes i necessitats de personal. L'Ajuntament de Massanassa ha reobert el poliesportiu municipal de forma organitzada per a garantir la seguretat. Per qüestions sanitàries, és necessària la cita prèvia per poder utilitzar aquests servicis, ja que cal controlar l'aforament. Els visitants i usuaris s'encontraran tres novetats principalment. Per una part, s'han reformat i pintat els paiers que ja estan oberts al públic des del dia 14 de juny. També s'han reformat totalment els vestidors de l'antic camp de futbol, deixant-los com a nous. I les piscines, que obriran el 10 de juliol, comptaran amb una il·luminació interior, el que permetrà la novetat dels balls nocturns el divendres per la nit. Es millora així l'oferta lúdica del poliesportiu.